Senyoria. Senyor Cantó, si dic que aquesta proposta és prou superficial és perquè li falta un poc estudiar el tema. Jo entenc que vostè ve d'un altre món, però la gent que venim de treballar per al sector, resulta que, i els he enumerat a posta per a que vostè no se'ls perguera, igual és que no ha escoltat. Els dos problemes principals que té el sector, i no ho dic jo, ho diuen els experts, són el no tindre una interprofessional que estiga funcionant, perquè el gran problema és que Intercitrus no funciona i no defensa el sector perquè els acords s'han de prendre per unanimitat i per consens. Aquest és el primer problema. I el segon són els protocols d'exportació. Quin és el problema dels protocols d'exportació? Vostè ben deia, els Estats Units estan imposant-nos a nosaltres un protocol d'exportació, però no sols són els Estats Units. Altres països també ho estan fent, Mèxic, Japó i molts altres. Aleshores, quin és el problema? Que la Unió Europea ens deixa als estats a títol individual negociar aquests protocols, quan des del nostre punt de vista hauria de ser la Direcció General de Comerç la que ho farà per a tota la Unió Europea i no tindre que estar nosaltres negociant cadascú de nosaltres amb cadascú dels països on volem exportar les condicions d'exportació. La qüestió és que hi ha un mercat també que regular. El paper de les grans superfícies, el volem anomenar o no? Vostès, quan jo dic que vostès se queden a la superfície, és que no van al fons del problema. El fons del problema és que hi ha un mercat que està totalment desordenat i desordenat aposta precisament perquè els liberals vostès recolzen una forma de llibertat en el mercat que ha provocat un caos absolut en el que la prioritat no és donar de menjar a les poblacions. I mostra d'això és que moltes poblacions que són eminents exportadors agrícoles tenen les seues poblacions tenen fam, com per exemple qualsevol dels països africans. I estem imposant-los a ells un lliure comerç sense poder defensar amb arancels i altres fórmules les seues produccions i nosaltres des d'ací estem imposant mesures sanitàries a nivell europeu. Però també hi ha altres països que ens estan imposant a nosaltres aquests protocols. Després, la qüestió de les estructures, el minifundisme. En volem parlar o el deixem? Sí, clar, la qüestió és que vostès ens fan una PNL així que no va en profunditat als problemes i tractar amb 5 propostes, amb 5 punts, que clar que cal assolir el mercat espanyol i clar que cal promoure la producció, el consum. De fet, aquesta iniciativa ja la passada legislatura, però les anteriors també s'han presentat iniciatives així. Tant Compromís com Podem, com el PSOE, ho hem estat fent durant anys. Però com es fa això? La qüestió és que es necessita un sector fort i per això nosaltres pensem que el cooperativisme ha de jugar un paper fonamental i protagonista com ha sigut en la història i hem de posar límits també a la gran distribució i a la gran distribució als... Ui, com es diuen? Tinc blancs últimament de paraules. Els comerciants i els grans comerciants que concentren en molt poques empreses el mercat i que són els que estan fent i desfent la importació i l'exportació. L'any passat, per exemple, enmig de la campanya estaven important, els mateixos comerciants valencians també estaven important d'Àfrica del Sud. Volem mirar això també? Jo crec que la qüestió és anar en profunditat en els problemes i no quedar-nos a la superfície. Gràcies.